claustre de l'antic Ajuntament d'Eivissa ha acollit avui el primer campionat entre instituts d'Scrabble a les Pitiüses, una iniciativa per aprendre jugant i desenvolupar els coneixements de la nostra llengua en la que hi han participat alumnes de l'Institut Santa Maria i Sa Colomina. La parella guanyadora, integrada per Irene Corbalán i Eva Palau, representarà Balears en la final oficial d'Scrabble que es disputarà a Barcelona. Si no han sentit parlar mai de l'Scrabble, és un joc que consisteix en formar paraules amb les lletres que toquen agafant-les d'un sac. cada lletra té una puntuació. La parella que més punts sumi guanya la partida. Aquest matí s'ha celebrat la final de la primera competició d'Scrabble entre instituts de les Pitiüses, en la que han participat estudiants de l'IE Santa Maria i Sa Colomina. Ha sigut una primera prova per donar-li visibilitat a l'activitat i a partir d'aquí, a veure si l'any que ve intentem muntar una gran final amb tots els centres. Enguany han participat només alumnes de tercer d'ESO, però l'any que ve s'ampliarà els de quart també, perquè després de l'experiència d'avui volen repetir. Jo no pensava que iba a ser tan emocionant, la veritat, m'agrada molt. Els guanyadors d'avui aniran en representació de Balears a la final del campionat d'Scrabble entre instituts que celebrarà el 18 de maig a Barcelona, on hi haurà alumnat de totes les comunitats catalanoparlants. El viatge dels alumnes eivissencs el financiarà l'Ajuntament de Vila.